tothom. Un altre any agraïm a tothom que ha vingut a aquesta participació en el nostre concert. Mos congratula molt poder celebrar després de 9 anys un altre piques concert i seguir de festa aquí a la Pobla. I com cada any vos llegirem un manifest que hem preparat amb tot el que hem fet durant aquest any i un poc d'anàlisi de la panoràmica tant a nivell local com internacional. Bon vespre a tots. En primer lloc, volem destacar la solidaritat dels grups musicals que ens actuaran aquesta nit al concert i aclarir la importància de la seva aportació. El fenomen musical és un element clau en la cohesió social de qualsevol poble. Quan ens hem organitzat i hem contactat amb les artistes, no hem deixat de sorprendre'ns del grau d'implicació d'aquestes en projectes socials com el nostre. És ben de justícia dir que són un exemple a seguir amb el seu compromís i solidaritat. Per això hem volgut fer públic el nostre agraïment i volem demanar un fort aplaudiment per totes elles. Enguany, l'associació Pinyol Vermell complim 9 anys de treball i servei a la Pobla i podem dir que la nostra organització segueix ben activa. L'activitat duita a terme per Pinyol Vermell a la Pobla durant el darrer curs polític, comptat des del darrer concert, ha estat el següent. 1. El 25 de novembre, com cada any, van sortir al carrer per visualitzar la Diada Mundial contra la Violència Masclista, perquè aquesta es produeix tant als països catalans com a tot el món. Durant tot el dia van repartir material informatiu a la plaça Major. A més, van col·locar l'arbre dels desitjos i posteriorment van fer la sembra d'arbres corresponent a un parc públic. 2. La següent data assenyalada del Memorial Pinyoler és el 27 de desembre, que es va celebrar la Diada de la Pobla en el marc de la Diada de Mallorca del 31 de desembre. Aquest any tornarem a fer una diada de pinyol vermell, ben farcida d'actes de tot tipus. En destaquen la consolidació de la diada infantil i la qualitat dels actes, tot per celebrar que som un poble lliure en aquest món. 3. A continuació cal destacar l'11 de març, Diada dels Màrtirs Poblers, a la memòria de Pere Serra Seguí, Antonio Palazón, Juan Orozco Trullà, Cristiano Valcárcel Moll i Jaume Serra Cardell. Màrtirs poblers, assassinats per feixistes espanyols després d'una farsa de judici. Enguany realitzaren la tradicional ofrena al Bosc de la Memòria i una xerrada sobre la querella criminal que s'ha imposat per part de la Memòria de Mallorca a l'estat espanyol per crims contra la humanitat. Els casos dels poblers segueixen a l'espera de que es faci justícia. Les fosses comunes del cementeri de Palma, on es pensa que estan els poblers, segueixen tancades pels possos dels reis. Pels hereus, fills del franquisme, que parlen de tancar ferides mentre no deixen enterrar morts. 4. Seguint amb el memorial pinyoler, va arribar l'abril i el Sant Jordi. La Diada de Sant Jordi pensant que és clau per preservar la cultura popular. Cada 23 d'abril sortim al carrer i feim un intercanvi lliure de llibres durant tot el dia amb l'objectiu de fonamentar la lectura, però també altres tipus de consum més sostenibles amb el medi ambient. 5. Dia 2 i 9 de juny també seran recordats aquest any perquè es van produir 2 concentracions a la Pobla en contra de la coronació de Felip VI. Nosaltres podem dir que hi érem, però cal fer una autocrítica i reconèixer que no hem aconseguit mobilitzar la gent esperada per un esdeveniment de tal magnitud. Seguirem treballant per la unitat. Des d'aquí fem una crida a l'unió contra el Borbó. Ens cal més organització. Cal seguir exigint poder votar en totes les qüestions. No hem de tenir por i deixar de manifestar-nos perquè som independentistes pensant que aquesta qüestió és cosa d'Espanya i d'espanyols. És tan just poder votar sobre la independència com ho és poder votar república o monarquia. Siguem valentes,
la solidaritat entre classes treballadores és necessària per tombar el règim i que caigui. Votarem. Cert, independentment de les diades de la lluita del passat curs polític, ha estat molt intensa degut als continus atacs del Partit Popular. La vaga indefinida convocada per l'Assemblea de Docents va marcar un punt d'inflexió en les lluites. Des de Pinyol Vermell també hem anat practicant a les diferents mobilitzacions convocades a la Pobla per la comunitat educativa en l'Assemblea de Docents al capdavant. Tot culmina en el que va ser la manifestació més massiva de la història de les Illes Balears. Ara que hi torna la vaga convocada, cal recordar-ho. Suport incondicional a les peticions de l'Assemblea de Docents. Les seves imposicions no són res contra un poble unit. Desobediència al tir. Ja per acabar, amb la feina feta aquest any, també hem volgut destacar la feina feta a l'hort ecològic de Can Cirera Prim. A poc, el projecte va millorant i tot i que du moltes hores, dona gust veure el canvi fet en global a Can Cirera Prim. Amb aquest projecte s'està demostrant que quan el poble s'organitza acaba superant les institucions. La cohesió social creada entre els responsables de cuidar les diferents parcel·les és espectacular, així com el rendiment que s'està obtenint d'una propietat antigament abandonada. Una vegada feta aquesta valoració general de la feina, cal fer-nos la pregunta de sempre. Com valorem la situació sociopolítica als països catalans i al món? L'actual govern del Partit Popular a les diferents institucions, la tensió i la crispació social han anat en augment. En pocs anys hem viscut una explosió de moviments populars i combatius sense precedents en l'actual monarquia parlamentària. Manifestacions com la del passat 11 de setembre amb l'UV posen en evidència el govern de l'estat espanyol. Les antigues formes de fer règim ja no funcionen. I dins aquest escenari de voluntat pacífica d'exercir el dret a decidir, la teoria de la democràcia post-transició quedarà tocada. S'està obrint una oportunitat pel poble mallorquí que no poden desaprofitar. Si Catalunya s'independitza, cal saber què volen fer. Des de Pinyol Vermell creiem que el 9-N i la possible independència de Catalunya és una oportunitat històrica que cal treballar i que cal reivindicar dins el marc dels països catalans. Volem una nació sencera, oberta i sense fronteres. Un marc que ens alliberi de les actuals condicions a les que ens sotmet l'estat espanyol i que ens permeti viure dignament en una societat més justa i democràtica. Quan es recol·loquin les peces es veurà com respon el poble balear i pitiús. Mirant més cap a les Illes Balears, en l'actualitat més imminent, trobant la convocatòria feta per l'Assemblea de Docents de cara al nou curs. La nostra consigna, tal com dèiem abans, és clara. Suport incondicional a la vaga de docents i d'estudiants. La situació als centres educatius és límit i la mobilització produïda pensant que és natural. Davant la destrucció del sistema educatiu públic, el poble ha respost i ha defensat els seus interessos. Que no vos enganin. El govern està en hores baixes i el desgast és gran. Per moltes manipulacions mediàtiques que es facin pels mitjans de comunicació, el curs passat no va ser normal i el curs que ve tampoc ho serà. El govern està especulant amb els menors i sembla evident que les actuals condicions impossibilitin un bon exercici professional als centres educatius. No vos cregueu les seves mentides. El caos l'han generat els polítics i no els mestres, i l'única solució per tornar a tenir una certa normalitat als centres passa per aconseguir enderrocar aquest govern. Que se'n vagin, no els volem, prou repressió, prou imposicions a les escoles. I aquí trobam la clau de tot plegat al futur, som nosaltres mateixes i només depèn de cada una de nosaltres. El nivell de precarització social i d'empobriment van en augment, així com les mesures repressives que engega el Partit Popular. La reforma laboral feta pel PP-PSOE ha estat una estafa i encara ha provocat més destrucció de treball. Les taxes d'atur són més que alarmants i en el cas de les joves encara pitjor. Un 57% de les joves no té feina i del 43% que sí en tenen, la meitat tenen treballs precaris pels que ingressen com a molt uns 600 euros. Això vol dir que les que estan millor com a molt aspiren a cobrar uns 1.000 euros. Tal i com està l'accés a l'habitatge i els preus, com pretenen que visquem? En la misèria? Ha arribat l'hora del canvi i necessitem una revolució. Si estan passius no tenim futur.
caldrà lluitar i sobretot caldrà assumir sacrificis. Aquest govern governa contra el poble i cal aturar-li els peus. La reforma de l'administració local és una estafa que ens endeuta il·legítimament per a que uns quants es beneficiïn. La reforma de la seguretat ciutadana és més pròpia d'una dictadura que d'una democràcia degut a l'aniquilació de drets fonamentals del poble a manifestar-se. I ara, finalment, estan arribant a límits inimaginables fa uns anys. Volen reformar la llei electoral per tal de perpetuar-se el poder que costi el que costi. Diuen que volen fer governar la llista més votada, però clarament tenen la intenció de reformar una llei que ja els beneficia perquè els beneficiï encara més. Estan molt nerviosos i això és perquè la victòria està més a prop. Els casos de corrupció són escandalosos i per molt que distreguin l'atenció en nous decrets repressius i imposicions, el poble sap que són una màfia i que són uns lladres. El partit que està governant té ni més ni menys que el seu tresorer a la presó. Ara ja no especulam. En Mates, el qual li cridaven corrupte fa uns anys, també ha entrat a la presó. I Namunar també. La llista de corruptes és inacabable i incontable. Ara la por la tenen les polítiques, les mafioses. Per això tenen tants de nervis i ens reprimeixen tant, perquè callem. Però tanmateix no en faran callar. Ha arribat l'hora de lluitar i guanyar. Siau vosaltres mateixes, lluitau, organitzeu-vos i esforçeu-vos. La victòria no serà fàcil. Que ningú pensi que vendrà un salvador i liderarà aquest procés i tot acabarà perquè repetint les mateixes errades del passat no canviarà res. Ens cal obrir processos participatius i transversals des de baix cap a dalt. Ens calen canvis, ens calen més assemblees, ens calen consensos, ens cal unitat popular. De fet, això ja està passant i en som bona mostra diferents processos participatius com el 15M, l'ESPAC, les marxes per la dignitat, la unitat d'acció a les vagues generals, el procés català, l'assemblea de docents a les Illes Balears i Pitiuses, l'ESCUP, a molts altres casos similars. El canvi és palpable i només es produirà si mos ho creiem. No penseu que la revolució serà televisada. Els mitjans de comunicació negaran fins al final qualsevol canvi. Però quan el poble s'uneixi, la revolució serà imparable. Companyes, avui estan de festa, però tingueu clar, tal com deia Martí i Pol, que tot està per fer i tot és possible. Mos queda molt de camí per recórrer i cal que ho fèiem juntes, perquè som el 99% contra l'1% i podem guanyar. Ja per acabar, volem fer una menció a dues lluites internacionals amb les que ens solidaritzam com a internacionalistes que ens declaram. La lluita del poble palestí i la lluita a l'est de l'antiga Ucraïna, rebutjant completament la política imperialista duta a terme pels Estats Units conjuntament amb la Unió Europea. Per tal de garantir els seus interessos capitalistes i privilegis arreu del món, estan provocant directament milers de morts, ferits i desplaçats en nom de la democràcia. Una abraçada fraternal per a totes les lluitadores i defensores d'aquests pobles. Ens emociona veure la resistència i la capacitat de resposta de les classes populars quan s'organitzen. Aquí que van, companyes. Gràcies per venir al concert un any més i gràcies a totes les persones que el fan possible. No sols podem, sinó que guanyarem. Arribarem a la unitat popular. Visca Pinyol Vermell i visca la terra lliure!